En aquest vídeo veuràs com s'identifica un autor personal d'una pàgina web. En aquest primer exemple podem veure com hi ha dintre de la pàgina del País un article. Qui és l'autor? L'autor és la persona que signa aquí baix amb la data. Per tant, aquest seria l'autor, el País seria el mitjà de comunicació i aquest seria el títol de la pàgina web. Com se citaria a dintre de la nostra bibliografia APA final? Doncs la bibliografia seria aquesta. Ruiz A, la data de creació, el títol sencer de l'article, més el mitjà de comunicació, el País, la data de recuperació i l'enllaç. Repeteixo amb un altre exemple. En aquest exemple podem veure com Ultimátum de la SER de Mano Carreño és del L'Espanyol, aquest mitjà de comunicació digital, i l'autor està normalment una mica més avall. En aquest cas és Fernando Cano, i aquí ens diu la data en què es va ser publicat aquest article. Per tant, la citació en aquest cas seria Cano F, la data en què va escriure aquest article, el títol, i l'Espanyol com a mitjà de comunicació també hi ha de constar, recuperat, i l'URL.